L'àrea de desenvolupament econòmic ha reconegut les millors idees i projectes empresarials de l'any. Es tracta dels Premis Pretemprèn 2019 que s'han lliurat en el marc de la 13a jornada de l'emprenedoria local a l'Auditori del Cèntric Espai Cultural. Enguany s'han presentat un total de 39 candidatures. Cal destacar que tots els premis tenen una dotació econòmica de 3.000 euros i a més ha fet entrega d'un pack de serveis mailboxes per a cada guardonat. En aquest sentit, Campmany Bodega ha estat la millor idea i o projecte de comerç i turisme. Home, estem molt contentes. La veritat és que ens ha sobtat perquè havia molts projectes, més dels que em pensava, que em sembla que és molt positiu. I molt bons. I clar, veus tants projectes que no t'ho esperes, però bé, per tant molt contentes. Fa 2 anys que aquest projecte li estem donant voltes i llavors per circumstàncies personals i tal, ho hem anat parant, engegant i ara hem decidit donar-li ja empenta definitiva. I això ens ajudarà una miqueta. Bítols ha estat la premiada amb la millor idea i o projecte d'economia social i cooperativa. Quan emprens, moltes vegades et sents sol. I en aquest cas, doncs, quan existeixen iniciatives com la de l'Ajuntament del Prat, del Centre de Promoció Econòmica, amb el suport dels tècnics, amb aquest premi que també ens dona notorietat i ens dona donar-nos a conèixer, i també els 3.000 euros són importants. Per últim, Candinou ha aconseguit el guardó a millor idea i projecte empresarial. El premi és bàsicament un reconeixement de tot l'esforç. Porto ja 3 anys d'esforç i que s'ha fet tangible l'últim any. Porto un any exercint el que és l'allotjament de Candinou. La valoració és un premi a l'esforç. Estic molt convençuda del que és l'empresa que he muntat, a nivell empresarial, el projecte, l'essència, i això és un reconeixement, evidentment. També s'han fet entrega dels diplomes als millors plans d'empresa elaborats per alumnes del programa de transició escola-treball. Els guanyadors a l'especialitat auxiliar d'hoteleria, cuina i serveis de restauració han estat Coffee and Books, Tres Tenedores i Hello Sea Restaurant. D'altra banda, l'especialitat auxiliar de fontaneria, calefacció i climatització ha estat el projecte Shekiro Deluxe Close. L'alcalde ha reiterat el suport que es fa des de l'Ajuntament cap a les persones emprenedores que vulguin engegar un projecte empresarial a la ciutat. Sabem que l'emprenedoria és, en realitat, una tasca col·lectiva. Per això nosaltres volem estar al costat d'aquells que desplegueu el vostre talent, la vostra creativitat, la vostra inventiva, perquè junts i juntes sumem més, perquè en qualsevol cas sempre és millor cooperar que competir. Un acte que ha comptat amb la ponència sobre les 5 tecnologies que estan canviant el món a càrrec d'en Carles Gòmera, gerent dels plans sectorials d'acció, especialista en transformació digital i tendències tecnològiques i responsable del pavelló català al Mobile World Congress. Cal destacar que es preveu que un 20% dels llocs de feina desapareixeran i un 80% es veuran afectats en els propers anys per la transformació de les empreses arran de l'emergència climàtica i la digitalització. Són dades d'un informe de la Generalitat. La tinenta d'alcalde de Desenvolupament Econòmic, Marta Mayordomo, ha assenyalat que el Prat és una ciutat preparada per afrontar aquesta evolució, però a la vegada destacar que aquesta requereix d'una gran inversió econòmica. És cert que per poder invertir en una tecnologia que va avançant molt ràpid fa falta molts recursos i, per tant, la capacitat de les empreses és complicada per aplicar-la en el dia a dia dels seus processos de producció. Però tot i així, des del Centre de Promoció Econòmica, doncs, el que intentem és col·laborar amb les empreses perquè, sobretot, puguin conèixer doncs, quines són les oportunitats per evolucionar dintre del que és la indústria 4.0. Un lliurament que ha estat amenitzat amb l'actuació musical de Joan Chamorro, New Quartet. L'acte ha finalitzat amb una fotografia de grup de tots els guardonats a sobre de l'escenari.